Buenas tardes. Como director del Instituto Municipal, con todos los que me incluyan, concentre a esta actividad, a esta arte organizada por el Municipal, pero bueno, pues no. Yo creo que no es un parámetro, no es la verdad, dar las gracias a los chicos mandados por la organización del Municipal, por tomarnos la oportunidad de que ahora, a continuación, voy a la palabra a escuchar un concepto de los animales que no pueden utilizar la escritura humanita con los profesores. La verdad. Gracias, gracias, gracias a todos. Me presento con Iván Romero, responsable de la Ambiente y Presa Industria y Ocupación del Consejo Comarcal y también del Consejo Activo. Un día los players nostres del Consejo Comarcal de poder fer aquestes jornades aquí. I us agraïm també a l'Institut d'esta bona acollida que fem sempre per part vostra i com no només l'acollida sinó la professionalitat que feu les coses. Ho equipre a la gent que, del cicle de turisme que atén i de la forma i el carinyo que prepareu tot. Per a tots un plaer i de fer jornades com este del seminari de Font del Tren aquí. Conceptiu és un programa de dins de l'embarcat del CERC projectes a comarques, comarques de Catalunya que estan més desafavorides a nivell de desenvolupament. I ara tot el que fem aquí, l'objectiu clar de Conceptiu és fer el desenvolupament del territori. Quan venim parlant de desenvolupament, parlem únicament d'economia? No, parlem d'economia, però també parlem de transformació social. Hi ha diferents accions que tenim aquí a Conceptiu, prospecció empresarial, seminaris, cursos de formació, atenció especialitzada a les empreses. Una, i possiblement una de les més visuals de cara a la gent, és aquest Fòrum del Talent. Fòrum del Talent que té dos objectius claríssims. L'objectiu és la professionalització de les empreses i un segon objectiu cada vegada més important que anirà a la part més força dins de Conceptiu, que és la transformació cultural i social. Aquesta transformació cultural i social nosaltres pretenem fer un canvi, una transformació del territori i una transformació també econòmica i social, evidentment. I com no, dins d'aquí, i per fer-ho molt bé, m'agradaria donar uns agraïments generals i uns de concrets. Els generals serien a nivell de tota la gent que envolta el Conceptiu. No només és el Consell Comarcal del Montsià, tenim ajuntaments, tenim empreses, tenim administracions o també tenim entitats i associacions. I especialment aquí tenim hagut de fer un agraïment a l'Institut per la seva acollida i la seva col·laboració i a EDE. Aquí tenim a Caro, la seva representant, l'Associació d'Homes Empresàries de les Terres de l'Ebre, que ara està al costat del Conceptiu, està al costat del Conceptiu i esperem nosaltres que poguéssim seguir estant al nostre costat. I especialment en aquesta jornada, hem volgut comptar amb la col·laboració i la presència del senyor Federico Mayor Zaragoza, que cada any concret també ha tingut una participació molt activa en això. I com no, l'equip nostre de Conceptiu, ho dic cada vegada que fem el Fòrum del Talent, hi ha molta gent que dia a dia treballa per al territori, per aquesta transformació, des del director, Miquel, Oriol, la gent que la té, la gent que està en el programa activa, en una assessora de direcció laboral, i com no, el nostre col·laborador, diria que col·laborador i amic de Conceptiu, en especial de Fòrum del Talent, Santi López Villa. Per mi és un plaer poder ser responsable d'aquesta àrea, de la manera que es fan les coses, i crec jo que en persones com Federico Mayor Zaragoza, la transformació i la revolució de valors serà molt, molt més fàcil. A partir d'aquí, només desitjo que l'èxit nostre sigui l'èxit vostre. I res més, invitar-vos a que poguéssiu continuar en totes les accions que fem en Conceptiu de forma totalment abocada al nostre territori. Gràcies. Bueno, pues sabeu que el senyor Federico, com m'ha dit, diu que calor és
una xica molt constant, que és una manera molt educada de dir posada. Però aquí tenim, com que no hem robat ni un minut del seu temps i de la seva experiència de la tòria que compartiran altres, només vull dir algo que diu una xica de la Junta de l'Ebre, que no sé si està, ni si era un, i que diu gràcies per ser, per estar i per fer, i que sigui per molts anys. Hola, sí. Bona tarda. Soc Guillem González, estudiant del cicle superior general de les Tories de l'Institut Murcià, faig educació infantil, estic usant segon, i començaré exponent un poc la vida i la biografia del senyor Federico García Pérez de Fragosa, que neix a Barcelona l'any 1934. És un polític i diplomàtic català. Realitza els seus estudis primaris i secundaris a Barcelona. Es llicencia en Madrid d'Espia en Farmàcia. Una persona amb un currículum molt, molt extens, on destaca, entre altres coses, que l'any 91 és de veu ministre de Cosa i Ciència. Entre el 87 i el 99, 8 anys, fou el director general de l'UNESCO. Una de les parts que més cal destacar és que crea el programa Cultura de la Pau. Està organitzat en 4 eixos. Un primer eix que diu que l'educació, la pau, els drets humans i la democràcia. Un segon, la lluita contra l'exclusió social i la pobresa. Un tercer, la defensa del pluralisme cultural i el diàleg intercultural. I un quart i últim eix, la prevenció dels conflictes i la consolidació de la pau. Personalment, voldria destacar que crec que don Federico Mayor Zaragoza és un fran defensor de la llibertat i l'educació. Contribuïdor, com diu ell, del com som i molt més, don Federico Mayor Zaragoza. Gràcies a tothom. Només voldria fer un apunt abans de començar amb el professor. És molt interessant el contingut que podem assumir aquesta tarda, però també trobo especialment interessant i m'agradaria que tothom en fos conscient de que històricament aquestes xerrades sobre economia, sobre desenvolupament, no s'han fet en llocs com aquest, sinó que s'han fet en llocs amb altres prestances. Jo crec que és molt simbòlic i també té una càrrega pedagògica molt important entreveure el que hi ha darrere que aquest accés faci en un centre com aquest. Seria interessant que, a part d'omplir-nos la boca de que l'educació és una cosa molt important, comencem ja a posar la comunitat educativa al lloc que correspon a les societats, a les taules on es planifiquen i es decideixen les coses importants que afecten a les persones i als territoris. La comunitat educativa no és qualsevol cosa, és un lloc sagrat on es cuida les persones, on se les acompanya i on es presta el coneixement que més endavant construiran les persones en el futur. Per tant, sense més preàmbuls, moltíssimes gràcies, professor, i benvingut a aquestes terres. Bona tarda a tothom. El primer que vull és dir-li al director que m'encanta que tinguessin aquesta reunió a un institut perquè és aquí d'on pot vindre el canvi conceptual, que és el més important de tots, les actituds, les diferents maneres de reaccionar, el coneixement, per a poder-lo aplicar oportunament. És a dir, que no hi ha cap dubte que si el que volem és aquest canvi, el que Santiago de Villa ens proposa dient res ser, és a dir, tenim que ser d'una altra manera. I és fonamental que aquest res ser no només vingui dels diversos graus educatius, sinó que les persones que s'ocupen d'aquesta funció que és fonamental, que és la funció didàctica, que és la funció de transmetre el coneixement, d'educar, d'educar. I això ho vull deixar molt clar des del començament, senyor director, perquè
avui estem tan equivocats en les maneres en què enfoquem l'educació. Se diu que avui mateix, la premsa està parlant altra vegada dels informes PISA. Els informes PISA són els informes d'una institució, d'una organització, dels països més rics de la Terra. I clar, no tenen res a saber, no tenen per què saber. Tenen que saber economia, que és el seu. Però en este ara es diu que els espanyols tampoc volen educats perquè no tenim capacitat d'habilitat, perquè no sabem programar bé un refrigerador, no sé, una quantitat de coses. Tenen res a veure amb l'educació. Això els ho vull dir molt clarament, perquè l'educació la va definir molt bé a fa un segle ara, nada menos que don Francisco Quimeu de los Ríos, quan va dir que l'educació era contribuir a formar gent lliure i responsable. Lliure i responsable. L'educació, Paulo Freire, és precisament tindre ales pròpies i poder volar i poder fer el que nosaltres creiem que tenim que fer. Educar és la persona que actua en virtut de les seves reflexions. Aquesta capacitat de reflexionar, aquesta capacitat de pensar, això és precisament el que caracteritza i dona un caràcter exclusiu i distintiu a tots els seres humans. Els altres no ho poden fer. Nosaltres som els ulls de l'univers perquè sabem que estem vivint i aquesta cosa inverosímil que és l'existència, la sabem interpretar en una paraula. Tenim aquesta immensa, perquè és una dotació, és una facultat, torno a dir, desmesurada. Jo sóc un professor de bioquímica i per tant jo sé que és una capacitat desmesurada. No podem comprendre per què cada ser humà és capaç de crear, és capaç d'inventar, és capaç d'imaginar. Per això és educació. I això ho sabem molt bé. I avui, a mi, quan he vist que criticaven altra vegada els professors, quan la major part dels professors, hi ha molts clar, que demanen, diuen, mira el que veig este professor. És que hi ha més de 800.000 com correspon a un país de les dimensions d'Espanya. Hi ha uns 9 milions, més o menys, d'estudiants de diversos nivells. Ho dic perquè hem de comprendre que l'educació no és només la responsabilitat d'uns mestres, d'uns professors, d'uns catedràtics d'institut o d'universitat. No. L'educació és un problema de la societat en el seu conjunt, dels mitjans de comunicació, de les famílies, molt important l'atenció que es presta a les famílies. Per cert, les mares solen prestar molta atenció. Els pares van molt més difícilment a les reunions amb els mestres. Bueno, jo el que volia era començar dient que què bé quan m'han dit doncs escolta, finalment la reunió tindrà lloc a un institut perquè jo tinc un aspecte enorme i precisament potser més que ningú als instituts perquè són els que són capaços encara d'aquest tronc multiforme format de tantes diferents listes i components és els que són capaços encara de fer que este tronc després tingui unes rames que siguin realment portadores de fruit. I li volia expressar per tant el meu agraïment i dir-li que m'encanta estar aquí avui, ja ho ha dit Carola de Puz. És veritat que la seva insistència, ja m'ho diu mon pare em diu, mira, el que ha de dir és imaginació i perseverància. Jo almenys us puc acreditar que la perseverància de Carola de Puz és total i perfecta. M'agrada molt també poder-vos dir que aquesta mobilització que representa Santi López per a que a través precisament del talent, és a dir, el talent no és la memòria, no és el sentir unes coses que volen que sapiguéssim i que actuéssim en virtut d'uns dictats que no ens tenen que manar, ni uns dogmes que ens tenen que sometre, el que pogués sentir de les ales, però estem incardinats, és veritat. Cada ser humà està incardinat en unes estructures biològiques que són temporals, són finites, són potessibles. Però, en canvi, podem volar en un camp immens, que és tot l'espai de l'esperit. I això és el que hem de fer. El que hem de fer és promoure el talent. Fixa't que
este autor, Santi López Villa, de un libro que por agradecer no hay una noche sino un nuevo amanecer. Yo pensaba, ahora le dice aquí, me la acaban de donar, pensaba en eso, en la palabra amanecer, porque vaig conèixer fa molts anys una dona extraordinària. L'acabaven de nombrar Premi Nobel de la Pau. Se diu Rigoberta Menchú. És una índia maia de Guatemala. El seu currículum vitae, això que tant ara es parla tant del currículum vitae, sabeu com és? Pues, empleada domèstica, Premi Nobel de la Pau. Això és el que diu. Bueno, pues, era Rigoberta Menchú, la que en un dels seus escrits, perquè escriu molt bé, dia, perdona-nos amanecer por no haberte merecido. Diga que quan veiem aquí que tenim que tindre un nuevo amanecer, vol dir que mos hem de mereixer, vol dir que hem de donar a l'educació el seu sentit, vol dir que mos hem de mobilitzar, tots ara mos podem mobilitzar, hasta fa molt poc no podíem, hasta fa molt poc tenim que estar callats, silenciosos, sotmesos. Jo he dit sempre que la gran transició que ara s'avança és la de ser súbdits a ser ciutadans. Hem sigut súbdits. Durant segles i segles i segles hem sigut invisibles. Estàvem sempre sotmesos a un poder absolut masculí. Les dones no han pintat mai res. I quan de moment arribàvem per casualitat a una situació de mando, era lògic, imitàvem els homes, perquè eren els únics que ells envien i es van anar. Això també passa a les dones. És lògic, però amics, fa només 40 anys les dones no tenien cap paper. Estaven, era excepcional veure una dona en un paper de comandament i a més en un paper que no fos mimètic. I això ja ho tenim. És una altra gran victòria dels últims anys. És un motiu d'una gran esperança. Jo li comentava abans a Santi i a Carol, que una de les persones que més han influït i més m'han ajudat i que m'han inspirat tantes coses era el president Nelson Mandela. Un home que havia fet l'inesperat. L'inesperat és la nostra esperança. Això, per ell ho nota tots, l'inesperat és la nostra esperança. És quan un actua precisament de la manera que ningú s'esperi, per això després pot guanyar. Doncs aquest home va fer una cosa inesperada. Un home que havia estat 27 anys a la presó. I els últims anys de la presó estava a una presó que es diu Raven Island, prop de Cape Town. I se diu la Isla de les Serpents, també, un lloc terrible. I aquest home, després de 27 anys d'estar en aquella presó, què era el normal, què era el que es podia esperar? Que sortigués d'allí en una capa, la vengança, ara l'he pegat el nostre moment, ara. I com saben, va sortir al revés. Va sortir en les mans estetes, no en les mans alçades, ni en les mans armades, va sortir en les mans estetes. I va sortir, a més, havent arribat a un acord de principi, en un altre gran personatge, el president Frederic de Clare. I en molt pocs mesos, aquella cosa terrible que jo vaig viure, que es deia l'apartheid racial, el racisme més gran que pot haver, l'odi més gran i el menospreci a la raça negra. I aquell home va aconseguir que ja es digués molts pocs mesos tot allò superespert perquè va fer l'inesperat. Ningú es podia esperar que aquell prisioner, un poc prisioner, de moment fos capaç de guanyar aquella situació terrible. Jo me'n recordo als Estats Units del Ku Klux Klan, on s'anava per ells i a més se'ls considerava com ínics, no se'ls considerava que fossin de la raça humana. Jo em recordo d'un restaurant que em posava no blacks, no dogs, no negres, no boscos. I que, bueno, doncs este personatge extraordinari, me deia, mire, no hi haurà este canvi que tots volem, hasta que no hi hagi un percentatge gran de dones en la presa de decisió. De dones que actuen com a dones, que les capacitats que són inherents a la dona,
que són diferents dels homes. Els homes sempre han utilitzat primerament la força. Les dones, me deia ell mateix, me deia, quasi sempre, encara que estiguin molt indignades i en grau, aplacen l'ús de la violència. La dona té un aspecte inherent per la vida. Té una altra manera d'enfocar les possibles solucions. Bueno, per això els dic, ara ha canviat en 20 anys, 30 anys, ha vingut un canvi total. Ell me va dir, quan ja hi havia un 25 o 30% de dones, la pau, la cultura de pau serà possible. En aquell moment, l'any 96, vaig fer unes valoracions dins de l'UNESCO, no arribava a un 5% la influència de la dona en la presa de decisions a escala global. En aquest moment ja estem quasi al 15%. El qual vol dir que encara el 85% de les decisions són decisions masculines. Si no, miren la reunió aquesta que acaba de tindre jo a Brussel·les, miren i veuran com només que l'excepció de la senyora Merkel, tots els altres són homes, que encara falta molt, però ja estem a prop. Estem a prop, ja els dic, en pocs anys, del 5 al 15, si ara en uns anys més, potser 7, 8, o 9, o 10, ens posem ja en 25 a 30, ja podrem començar a dir que hi ha aquest altre gran pilier del esdevenidor del futur, que és el paper de la dona. De la dona com a tal dona. Perquè això és una altra cosa que hem de reconèixer. Alguns de vostès se'n recordaran que fa 15 o 20 anys, quan se diuen, hi havia moltes dones que ja volien sortir, que diuen, i lo haremos también como un hombre. No, si no us interessa que ho facin també com un home. Això jo li vaig contestar a una funcionària francesa de la UNESCO que em va anar a veure al poc temps d'estar allò de director general i em va dir, i em va presentar un projecte i em va dir, ja, doncs m'agrada molt, em sembla molt bé, és un projecte molt bonic. I em va dir, i ho faré també com un home. I em va dir, llavors no li cal com vostè. Si ho ha de fer també com un home, prefereixo encargar-ho a un home. Si ho fa també com una dona, només ho pot fer, llavors li encargar. Marxa i quan pensa que això pot ser així, torna. I va tornar, efectivament, i ho va fer molt ben fet. Bueno, és el segon motiu. És a dir, que avui ja tenim una possibilitat d'expressar-nos perquè la nova tecnologia de la comunicació i de la informació s'ha acabat en la història del silenci. Tota la història, si la mirem, és una història dels seres humans invisibles, anònims, silenciosos, atemoritzats. Hem tingut sempre temor, perquè com que no coneixíem més que el nostre entorn, vostès saben que encara avui la major part de la gent naix, viu i mor en 50 quilòmetres quadrats. Això que és tremend. És que ho sou en tot. I això què porta? Porta la temor. És a dir, que no només som invisibles, sinó que som atemoritzats. Hem estat acceptant durant segles, i encara fa ben pocs anys, i de moment tenen els mossos de rentada. I era absolutament impossible, sense protestar el més mínim. Se tenia que anar a oferir la nostra vida. A vegades, la major part de les vegades, per a coses que eren totalment, per raons que eren totalment contràries a les nostres. I així hem estat vivint durant segles i segles. I ara, de moment, resulta que no. Resulta que, de moment, ja el silenci s'ha acabat. I la temor s'està acabant. Jo recomano que llegisquen sobretot el preàmbul de la Declaració Universal dels Drets Humans va ser redactat en un moment d'una gran, perquè clar, havia una gran tensió humana. Dia i dia biològic, el tema era de química, dia que la vida social passa el mateix, que per a escriure coses realment o reaccionar de manera realment lúcida i clarivident, ja que està baix una gran tensió. En la calma, deia ell, no es fa res de que tindre aquesta reacció. En aquell moment, fixa't, hi ha hagut una guerra amb tants milions de morts, unes pràctiques abominables d'extermini. Havia hagut un moment terrible, però havia una gran reacció d'una gran intel·ligència i una gran generositat. I Roosevelt va dir, el primer que ha de fer és ajudar els que han guanyat. Els que han perdut
de estar en una situación terrible, los han de ayudar los que han guanyat. I va fer la Plan Marshall. I després va crear una organització de Nacions Unides en una agència encarregada de la salut, l'altra del treball, l'altra de l'educació, la ciència, la cultura, l'altra de l'alimentació. Va fer un gran disseny de canvi i de futur. I a més, jo sempre recordo, perquè crec que és molt important, que la Carta de les Nacions Unides comença dient nosaltres els pobres. Fixa't, no posa nosaltres els que han guanyat, nosaltres els estats, nosaltres els governs, diu els pobres. Hem decidit evitar als nostres fills l'horror de la guerra. Jo trobo que és que sensacional, és que és el mateix, el canvi és de terrestre, tindria que ser això, nosaltres els pobres. No volem més poder absolut. El que volem és que siguin els nostres representants genuïns, fidedignes. És a dir, que siguin els pobles, els que manen, la gent. Cada persona té les rendes del seu destí en les seves mans. S'ha acabat. Fixi's quina cosa. Nosaltres, els pobles. És a dir, nosaltres, la democràcia genuïna. Hem decidit evitar la guerra. És a dir, a partir d'ara anem a construir la pau. I la pau no ens vindrà igual que la llibertat. Això no ho ve com ho manem. L'hem de fer cada un dins de la nostra pròpia vida. Hem de tindre temps. Jo ara recomano una reapropiació del temps. Estem distrets. Estem molt distrets. Dia que dia nou, fa poc, en una conferència, dia que el gran problema de nuestro tiempo és el NTD. Nos tienen distraídos. I és veritat. És a dir, hem de ser capaços d'aquestes qualitats que són exclusives de cada ser humà, les hem de saber portar. Hem de saber que nosaltres hem de ser lliures i hem de prendre decisions i hem de saber trobar noves solucions als nous problemes. Això és el que hem de saber. Nosaltres, els pobles, hem decidit evitar la guerra. És a dir, ara hem de tots construir la pau. No es tracta de la guerra entre uns i els altres, no. Se tracta de la guerra al nostre entorn, se tracta de la guerra entre nosaltres mateixos. Nosaltres mateixos ens comportem pacíficament, és a dir, bé, volem saber la veritat de nosaltres mateixos. Molt difícil. Molt difícil. Això d'estar en el nostre propi pou, molt difícil. Dia en un petit vers, però molt bo, del José de Ligament. Ya me encuentro huyendo de mí cuando conmigo me encuentro. Es veritat. I quan nos trobem en altres mateixos, ja fugim. I llavors nos pensem que tot us ha de vindre de fora. No, no. Hem de començar per altres mateixos. I si cada un de nosaltres se comporta en pau en si mateix, amb la gent que té al voltant, en el medi ambient, llavors se construirà la pau. La pau no vindrà mai de fora. Entre altres coses, perquè dona tants de diners. Dona tants de diners. Avui vull que sàpiguen que la inversió més gran, en molta diferència que es fa al món, no es fa en alimentació per a tots ni buscar-nos aigua. Més de 1.000 milions de persones no tenen aigua potable de manera com un servei normal avui al món. No. El que hem de fer és sàpiguen que no gastem els diners en evitar que es mori gent de fam, que en realitat hi ha infermedades que nosaltres ja no tenim, o que les tenim però no les sofrim, com la sida ja al nord del món. Tot això no hi ha diners. Per això no hi ha diners. En canvi, saben quan se van gastar? Només als Estats Units l'any 2007 en gastos i inversions militars i en armament, 862.000 milions de dòlars. En conjunt, avui l'ONU se gasta uns 3.800 o 4.000 milions de dòlars al dia en armament. Ah, perquè si dispatxen, ara veu. Jo me'n recordo al meu col·legi de Barcelona, el professor de llatí mos deia, si dispatxen, ara veu. I és que, és veritat, tota la història em dic, si vols la pau, prepara la guerra. I hem preparat sempre la guerra i la pau no ha sigut més que un intermedi entre una batalla i una altra, entre una guerra i una altra, entre una confrontació i una altra. Si dispatxen, pare.
I clar, els productors d'armament fer això, perquè se passa la vida, aviam ara, una cosa encara de gran, i en això podem encara matament. Que per cert, ara, ja veuen, ara els avions ja no tenen ni pilots. Ara són els drones, això, ja van ells pel món. Entre els drones, i que molts dels soldats, com ara ja saben, són mercenaris, guerra, societat anònima, doncs ara hem de dir no. A partir d'ara, com diu la Carta de Nacions Unides, evitarem la guerra, construirem la pau, i la construirem en cada un de nosaltres i la construirem al nostre entorn. I per tot això és el que ho fem. I crec que és molt important parlar d'això precisament en un centre docent com aquest institut. Ho fem perquè el compromís supera una altra cosa que la va escriure Nelson Mandela ja fa molt d'anys. El compromís suprem de cada generació és la següent. No pot ser que nosaltres diguéssim a la joventut d'avui, als no nascuts. Jo me'n recordo de Jacques-Yves Cousteau, el comandant Cousteau, famós per l'amor que tenia al mar, que deia, és que jo ja veig els ulls dels no nascuts que mos miren dient com podem estar actuant d'aquesta manera. Com pot ser que mos deixéssiu conceptualment un món com fos? Com pot ser que mos deixéssiu un món on s'està fent l'Àrtica, on l'anèdit carboni va estar per un canvi climàtic? I tots aquí van contemplar, nosaltres, a seguir endavant, en unes pautes absolutament equivocades. El compromís en les generacions futures és el compromís. Nosaltres, els pueblos nats, els pobles, hem resolt evitar l'horror de la guerra a les generacions futures. I això és el que hem de fer en la nostra vida. Bueno, doncs la mateixa persona que va descriure aquest començament lluminós de la Carta de les Nacions Unides, quan ell estava molt malalt, l'any 45, el president Roosevelt va comanar la seva dona, Eleonora, que fos ella la que presidigués el grup de gent, René Cassin, Archibald Magnitsky, etc., que anaven a redactar els drets humans. I van ser aprovats, després d'una consulta molt gran, a tot el món van ser aprovats l'any 1948. I, a part de que tots els articles van a la pena. L'article primer diu que tots som iguals en dignitat, i això és. És a dir, que si de veritat pensem que tots som iguals, si de veritat pensem que siguéssim home o dona, rics o pobres, d'un color de pell o d'un altre, d'una ideologia o d'un altre, d'una religió o d'un altre, tots iguals en dignitat, ja no hauríem pràcticament problemes. Però després diu, a continuació, tots estan dotats de raó, de capacitat intel·lectual, i tots se comporten entre ells fraternalment. És una meravella. Si fem això només, si poguéssim seguir aquest article primer, estaria quasi tot solucionat. Quasi a tot se podria arreglar per la paraula, el que passa és que no és així. Bueno, pues, lo preàmbul, i els vull dir perquè val la pena que ho llegisquen i que se'n doni compte. Diu, entre altres coses, diu, estos drets humans són per alliberar l'humanitat de la temor. Fantàstic. Si és veritat, estem sempre per a ser lliures, per a alliberar l'humanitat. Això després ho va comprendre molt bé Paulo Freire, aquest gran pedagog brasiler. Però ho dic perquè això és precisament la base d'un sistema educatiu. Alliberar a l'humanitat de la temor. Però, fixa't, el segon parla del preàmbul és que això és el que avui tindríem que tindre present. Pues diu, i si no se cumpliera, si no se pudiera ejercer estos derechos, la humanidad podría verse compelida a la rebelión. És que és fantàstic. Fixa't, quan jo veig a vegades alguns governants parlar dels drets humans, dic, no se'ls he llegit. Perquè si se'ls hagués llegit, se donaria compte de que diuen que ens han de rebel·lar. Que no hem de ser súbdits, que hem de ser ciutadans. I ciutadans no deixen ser ciutadans lliures. No són mesos, no estan exigint la demostra. Convenidos a la rebel·lió. Bueno, pues això són els valors
estos valores que después de la Segunda Guerra Mundial va a un momento que realmente estaban plenos de esperanza. Estaban todos plenos de esperanza. Porque vos van a decir, ya una palabra clave para el futuro, para un futuro democrático, que es compartir. ¿Qué vol dir compartir? Vol dir partir a nosaltres. Vol dir repartir bé les coses. Però no només, i això ho diu molt bé també la Constitució de la UNESCO. Diu, la solidaritat no només té que ser material. Diu, no tenim que ajudar només d'una manera concreta, que és molt important. Diu, solidaritat intel·lectual i moral. Hem de ser solidaris intel·lectualment, és a dir, compartim la nostra experiència. Ara que la gent és més longeva que vivim més anys. Què mos aprofiten? Què mos aprofiten? Perquè tenim algo que és el balanç dels nostres errors i dels nostres encerts. I llavors, tot això ho hem d'oferir. Solidaritat intel·lectual i moral. I això és el que avui nosaltres tenim que oferir a tothom, però sobretot a la joventut i dir-los, escolta, tu tens en aquests moments una capacitat d'imaginació, tens una força extraordinària, creadora, però aquí està la nostra experiència, és a dir, este balanç dels nostres errors, del que hem fet malament i del que hem inventat també cada un de nosaltres. Ho dic perquè són moments molt importants per a pensar en què hem de ser solidaris, que hem d'aplicar aquella paraula clau, és a dir, i hem de desenvolupar, hem d'ajudar a que avui que veiem aquests problemes a Ceuta i a Melilla i a Lampedusa, quina vergonya des d'Europa, que l'únic que fa és tancar les portes i tocar els llibres en lugar, en lloc, en lloc, d'ajudar, com se va pensar quan se veia, hem de compartir i hem de saber repartir les coses que tenim. El desenvolupament d'aquests països seria l'única solució. Ara els estem exportant. El que hauríem de fer és ajudar-nos a cooperar. Cooperar vol dir treballar junts. Treballar junts. També té que haver beneficis, ho comprenc, però treballar junts. I per això, jo crec que un dels grans errors que es va cometre va ser quan es va crear l'entitat de les Nacions Unides, que es va dir que hi haurà el poder, la gran comissió de les Nacions Unides, que és l'ECOSOC. Economia i social. És un error. Si la paraula economia va davant de social, mai arriba a lo social. La prova és que l'any 94, quan estàvem aproximant-nos al 50 aniversari de les Nacions Unides, vam pensar, anem a veure quantes, com si diuen cumbres, no? Cimeres, quantes cimeres havien hagut de reunions econòmiques. Hi havia un munt, més d'una vegada l'any, tots reunits per l'any. Quantes havien hagut de socials? Ni una. Ni una. En 50 anys havia hagut una sola reunió de desenvolupament social. Per què? Perquè es començava, era l'ECOSOC, economia i social. No s'arribava mai a lo social. Per cert, que en una intervenció que vaig dir davant de l'ECOSOC, me vaig permetre, perquè ho podia fer en aquell moment, me vaig permetre dir, queridos señores y señores, miembros del ECO, i clar, la gent va riure i tal, però allà estava el mensatge, no pot ser. Si comencem per l'econòmic, difícilment arribarem a lo social. Hem de tindre com a base de tot desenvolupament, com a base de tota empresa, com a base d'aquesta economia, que ha de ser una economia social, hem de tindre com a base sempre tot subordinat a la justícia social. El que ens interessa és la persona. I això precisament és el que més m'ha agradat i vull dir, a pesar de la capacitat de Caro, que li puc fer-me vindre, era també perquè m'interessava molt que hi hagués nada menys un fons del talent, que es pensés que les empreses tenen, el primer que tenen que tindre és gent preparada, gent capacitada, gent que sàpiga què és el talent que té per resoldre els problemes, que la evolució se pot quedar en evolució si tenim gent que és imaginativa, gent que sap atribuir-se, perquè si no
el coneixement de vegades que no l'apliquem degudament. I tot això és el que jo crec que avui ens hem d'aprendre. Si volem realment tindre aquest desenvolupament social en una gran proliferació de gent preparada per al canvi, hem de ser partidaris d'aquests fòrums de talent, perquè és aquest talent l'únic que ens pot comportar en aquesta evolució, és a dir, a conservar el que s'ha de conservar i a canviar el que s'ha de canviar. Canviar el que s'ha de canviar és essencial. I així, no, no podem. Jo els comentava abans, venint cap aquí, els comentava a Santi i a Carol que en un moment determinat, ja era l'any 99, jo vaig anar a Atlanta, era una gran reunió de físics dels Estats Units, i el president que em presentava per a la inauguració de la conferència va projectar una diapositiva. Primer, que bé que hi hagi conferència per també este projecte una diapositiva, perquè normalment li posem un munt i a més que no hi ha manera de llegir. Aquesta era una sola diapositiva en una sola paraula. Inèrcia. I va dir, aquest és el nostre enemic. I és que és veritat. La inèrcia és el que fa que no poguéssim fer aquesta evolució que és fonamental. Per què? No, no, és molt millor. Escolta, això pot ser, això ens pot portar problemes. I què és el que passa? Que llavors apliquem els problemes, les solucions d'ahir, els problemes d'avui, no s'equivoquem. Hi ha coses que no es tenen que canviar mai, són els valors. Els valors fonamentals, l'igualtat, la dignitat de tots els seres humans, la fraternitat, la llibertat, la justícia, això són els valors fonamentals. I això no s'ha de guiar, i això no es canvia. Però el que s'ha de canviar és les solucions de les maneres. Per què? Doncs us ho va dir molt clarament el president Kennedy. El president Kennedy l'any 63, poc temps abans que el matessin per se van matar, entre altres raons per aquesta, va donar una conferència en què va dir: diuen que la pau és impossible. Jo els demostraré que no és veritat. Diuen que el desarmament és una il·lusió. Jo els demostraré que també pot ser una realitat. I va pensar, perquè no hi ha cap repte que estigui més enllà de la capacitat creadora de l'espècie humana. És que és fonamental. És que ens hem de donar compte que cada un de nosaltres, cada un, és capaç de crear, d'imaginar, d'inventar el seu futur. I això és el que hem de fer. Per tant, hem de conservar les coses i les altres ens hem d'inventar com si canvi. I això és el que hem de fer. I d'aquesta manera tenim l'evolució. Si no hi ha evolució, haurà revolució. Jo prefereixo precisament que hi hagi la rebel·lió, és a dir, el moviment que ha de ser sempre capitalitzat. Els mobilitzadors tenen que ser, els mestres tenen que ser la comunitat docent, tenen que ser la comunitat científica, tenen que ser la comunitat artística, tenen que ser la comunitat intel·lectual. Estos són els que són capaços de mobilitzar la gent. I llavors sí, llavors podem tindre una evolució, unes noves solucions per als problemes d'avui, no hem d'aplicar-ho bé. Si hi ha inèrcia i no fem revolució, tindrem una revolució. I això no ho desitjo mai. I no ho desitjo mai perquè jo soc partidari sempre de la no violència. Crec que la violència és precisament l'antítesis d'aquesta capacitat creadora, d'aquesta capacitat que tenim de parlar, parlant-se amb la gent. I és terrible, però que ho sàpiguen molt bé. I era l'any 68. En una classe, jo ja era rector de Granada, vaig escriure la paraula revolució, que es poden imaginar que es va armar bastant de soroll. I després vaig borrar la R. I vaig dir que revolució. Ja ho tenen. Mira, la solució és que perquè no hi hagi revolució, hi hagi evolució. I si hi ha evolució, hi ha revolució. La diferència entre evolució i revolució és una R. És la R de responsabilitat. Per això deia abans que hem de ser lliures i responsables. I responsables vol dir
pensaven que no pot ser que no estiguessin, potser arribar a punts irreversibles que estiguessin en aquests moments deteriorant la Terra, deteriorant la vitalitat dels nostres descendents. Com podem mirar? Com podem mirar la cara dels nostres nets i dels nostres joves, fa poc, dels nostres bisnets? Com pot ser que miréssim a la seva cara i que no mos caigui la cara de vergonya dient, però si no estem fent res? Si estem, potser, estem ja avançats a el que es diu l'antropocè. Per què? Pues perquè avui l'activitat humana està deteriorant les condicions d'habitabilitat de la Terra. Això és responsabilitat. Estem de ser lliures, però hem de ser responsables. I això, a més, hem de ser intransigents. Hem de dir, no, això és el primer. I això és el que ens interessa. I avui ja ho podem fer. Ja ho podem fer perquè ja tenim capacitat de no guardar silenci. El temps del silenci s'ha acabat. Ja podem dir el que ens sembla perquè tenim la internet i tenim els mitjans de comunicació. Ja tenim moltes més dones i tindrem moltes més d'aquí a poc. I tenim ja aquesta consciència global. Quina meravella. Tenim ja consciència global i sabem que si prenem aquesta decisió, això va en contra d'aquesta evolució. Això va en contra d'aquesta fórmula que pot servir tant per a nosaltres com per a la dignitat dels seus humans que habiten en unes condicions molt distintes, molt diferents de la nostra. Això vol dir tindre i ser ciutadans del món. Avui més que mai hem de ser ciutadans del món. Hem de tindre la consciència global, hem de tindre la participació femenina, hem de tindre la possibilitat d'expressar-nos lliurement. I llavors tindrem evolució. Doncs bé, el que vam fer als anys 80 va ser exactament el contrari. En vez de conservar el que és intemporal, aquests valors de justícia, de llibertat, d'igualtat, en vez d'això, que és el que ens recomana, per cert, la Constitució de l'UNESCO, diu, en el primer part del seu preàmbul, diu, i sereu guiats per uns principis democràtics basats en la justícia, la llibertat, la igualtat i la solidaritat intel·lectual. Podeu veure, resulta que l'any 80, després de que s'havia afonat en una imaginació extraordinària, sense una gota de sang, sense una gota de sang, s'havia afonat tot l'imperi soviètic en els símbols del muro de Berlín, com recordem. Pues, en aquell moment fantàstic, i dic, home, per fi, ara ens donem compte de que un sistema que basat en l'igualtat s'hauria oblidat de la llibertat, s'afona. I ara o s'afonarà o aprendrà en la lliçó aquell que basat en la llibertat sempre s'oblida de la justícia i de l'igualtat. I no va ser així. És més, ens van proposar el contrari a l'evolució. Van dir, a partir d'ara, els drets, els valors, els drets humans fora. A partir d'ara, els mercats. I ens van dir, i aquesta cosa de les Nacions Unides, de l'altre, els pobres, de l'altre, les pobres, tot això, ara, en més de 196 països, manarem només 6. Perquè Reagan i Thatcher només van cridar a 4 països. És a dir, havien convertit una democràcia en una plutocràcia. És a dir, que en un grup de països els més rics del món, els més poderosos del món. Sí, és el començament. Després el Canadà, 7. Després la Federació Russa, 8. Doncs bé, tant de fa. Com pot ser que s'hagin atrevit a que 6, 7 o 8 països manen a 196? I així mos han anat les coses. Així mos han anat les coses i ara les tenim que refer. Perquè tenim que tindre un nou amanecer. I jo li desitjo a Santiago que vingui amb un èxit, que més crec que el pot tindre si se segueix promocionant el talent. Si se segueix dient que el canvi ha de ser, sobretot, un canvi personal. Cada persona s'ha de donar compte de que té un paper que juga, que està fa poc que ho podia jugar i que ara ja el pot jugar. Perquè ara ja es pot explicar. Ara, la major part de les vegades, ja podem explicar la nostra manera de pensar, les nostres solucions. Dia el president Lula, algo que m'agrada molt, i dia que no se trata solo de protestes, sinó de propostes. Les protestes les podem fer tots, les propostes les poden fer la gent de talent.
La gent que es dona compte de que cada un de nosaltres tenim unes possibilitats, tenim unes facultats, tenim unes capacitats que hem d'aplicar per aquest canvi. I que aquest canvi no pot tenir una cosa. Jo sempre dic que el nostre canvi, aquest nou començament, com s'ha dit, aquesta nova era, està a prop. Està molt més a prop del que vols imaginar. Per què? Perquè avui ja podem no només expressar-nos, avui podem fer un clamor popular. Si et donen compte d'aquesta noia, no me'n recordo mai el Colau, doncs aquesta noia va aconseguir més d'un milió, 400.000 firmes en poc temps. Obama, en la seva primera elecció, va tindre 40 milions de gent que a través és dir, avui hem de fer clamors populars. Per què? Perquè d'aquesta manera sí que podrem demostrar a la gent que avui mana que tenen que fer una evolució, que aquesta evolució significa canvis radicals i que hem de posar altra vegada, primer, els valors. Després dels valors, hem de tindre unes institucions que a escala mundial, a escala regional, la Unió Europea. La Unió Europea és un desastre. Com pot ser que haguéssim tingut un encert de dir que ara fem una unió monetària? Això es comença a la casa per la taulada. Primer hem de tindre una unió que sigui una unió política. I hem de tindre uns acords. Escolta, vostès seran de la ideologia que vulguin, però hi ha uns principis que s'han de complir. I després tenim una unió econòmica i una vertebració fiscal. Els que més guanyen, més paguen, en vez de fer amnistia als que poca vergonya que tenen els diners per any, doncs resulta que nosaltres el que fem, seguint les pautes d'aquesta Europa, Europa totalment fora de lloc en aquests moments, ja ho veuen, quasi sempre existia l'equilibri entre els dos que van començar entre Alemanya i França. I com que el que va tindre l'idea va ser doncs un francès, i van ser gent que van fer de moment, i els xiquets naixen perquè són minuts i després ja creixen, van fer un tractat del carbó i de la sal. I després ja van anar ampliant. Però sempre era la iniciativa d'aquell fantàstic Robert Schuman que deia «Il faut en compte l'Europe, tenim que inventar l'Europa». Que ningú s'enganya, Europa la tenim que inventar perquè avui Europa és un munt de coses. I s'havia de fer una gran federació. Una gran federació. Fixi's quina meravella. La federació d'estats que representa els Estats Units són cada un estat. Un estat totalment. Fixi's si són diferents. Jo en aquests moments presidixo la Comissió Mundial contra la pena de mort. A Texas, me maten, m'executen a una persona cada mes i en canvi al costat tenim estats on la pena de mort està prohibida. Ho dic perquè si hi ha algo que és radicalment contrari entre l'orientacionisme i l'abolicionisme, és precisament aquesta justícia al màxim nivell. I són diferents, però estan units. Per què? Perquè van arribar a un acord després d'una guerra de secessió, van dir tots som estats però estem units i som els Estats Units i a més tenim només un president, una moneda, un exèrcit, una política exterior i tot el que bueno, van arribar a uns acords finalment. Però aquí a Europa han dit, estem d'acord en tindre una moneda que va només val això, però després sense tindre cap regulació, cap mecanisme de regulació. Ho dic perquè no hi ha cap dubte que avui, precisament, si volem tindre a gent de talent, si Santi López Villa i col·laboradors logren que a poc tinguéssim la gent apropiada per a la revolució i per al canvi, això immediatament repercutirà i repercutirà on té que repercutir, que són els nostres representants, per exemple, a Europa. Ara, d'aquí a poc són unes eleccions. Hi ha una importància mínima que té el Parlament Europeu. Per què? Pues perquè, ho torno a repetir, han fet només una unió monetària, però no han fet una unió econòmica ni una unió política. No pot ser, per les pròpies eleccions, no pot ser que alguns dels representants avui al Parlament han sigut votats per menys del 25%
de la població del país d'Eugènia. Com pot ser? Si allí tenim gent que representa un país que no ens ha votat ni el 8% dels membres d'estament de la població. No pot ser. Per tant, hem de procurar, ja hi ha una sèrie de propostes molt fermes, que almenys els que ara arribem que diguin hem de canviar el sistema electoral. El primer que demanem per Europa és que aquests principis, que són els que han distingut sempre Europa, han distingut Europa, que són el de tindre unes democràcies, encara que moltes vegades formables, però almenys un sistema que ha tingut la participació ciutadana. No, no n'hi ha prou, no n'hi ha prou. Hi ha que fer una democràcia genuïna, perquè serà l'únic marc on pot tindre lloc de veritat un sistema que sigui representatiu de la gent, de la veu de la gent, del clamor popular de la gent. Però el que és cert és que a tot això hi arribarem si des d'Europa respectem aquests principis bàsics. Com pot ser que avui a Espanya, per exemple, tinguéssim un Parlament on hi ha una majoria absoluta parlamentària que fa el que vol? Però això és el contrari. La paraula absoluta i la paraula democràcia són antitètiques. De cap manera poden anar plegades. I com que no tenim mecanismes correctors, però existem. I estem tolerant que inclús en matèries com l'educació, que són fonamentals, o com la justícia, que és fonamental, pues, un partit fa ser del vulgui. No, han de tindre mecanismes correctors, han de tindre acords polítics abans de tindre acords monetaris. Estem aquí tots molt satisfets en la macroeconomia, la prima de riesgo, tots entusiasmats en la prima de riesgo. Pues és un familiar que la veritat és que no ens ha fet cap bé a Europa. Pues hauria estat molt millor que haguéssim tingut aquesta Europa mestra o símbol d'un sistema democràtic, d'un sistema parlamentari. Parlamentari vol dir parlare, parlare, parlamento. Lluit pensa moltes vegades, dóna la impressió que en vez de parlamentaris tenim palmeros. És que és veritat, és que no pot ser. M'han demanat que parlés de la revolució dels valors. Bueno, pues, això ja, hem de tindre aquesta capacitat de dir no. Els valors no es poden canviar. Els valors no es poden canviar. Són intemporals. I el que ha de canviar és precisament allò que necessita noves fórmules. I avui ja sabem que necessitem noves fórmules. I sabem que necessitem gent preparada per a canviar. I aquesta gent preparada per a canviar és la gent que precisament aquí en este Montsià s'està intentant aconseguir a través de gent realment formada i de gent capacitada. I vull acabar llegint el preàmbul de la Carta de la Terra. Lo llegiré en castellà perquè no m'ha importat la traducció al català. Però ho llegeixo perquè quan ens parlen ara de l'informe PISA, home, per què no llegeixen la Carta de la Terra? La Carta de la Terra és una meravella, perquè és precisament això, és la revolució dels valors. I vos diu, sí que és possible el canvi, sí que és possible que la igual dignitat de tots els seres humans sigui una realitat, sí que és possible, però per això hem de fer cada un de nosaltres, cada un de nosaltres la nostra elecció. Mirem el que diu la Carta de la Terra. Estamos en un momento crítico de la historia de la Tierra en el cual la humanidad debe elegir su futuro. Per això és moment d'esperança, perquè podem elegir. Hasta ara ho tenim imposat. A medida que el mundo se vuelve cada vez más interdependiente y frágil, el futuro depara a la vez grandes riesgos y grandes promesas. Para seguir adelante, debemos reconocer que en medio de la magnífica diversidad de culturas y formas de vida, somos una sola familia humana y una sola comunidad terrestre con un destino común. Debemos unirnos para crear una sociedad global sostenible fundada en el respeto hacia la naturaleza, los derechos humanos universales, la justicia económica y una cultura de paz. En torno a este fin, es imperativo que nosotros, los pueblos de la Tierra, declaremos nuestra responsabilidad unos hacia otros,
hacia la gran comunidad de vida y hacia las generaciones futuras. Esto, això jo trobo que és realment important. El que tinguessin aquestes fonts d'inspiració i per a quan estiguessin de moment i no hi ha res a fer, tenim la possibilitat de llegir documents com aquest. On us diuen, us estem atençant, ho diu al final, us estem atençant, diuen, aneu vivint a un nou comienzo, a un nou començament. Este nou començament, esta nova era, és el que podria ser en aquests principis de segle i de mil·lenni, podria ser una nova realitat. I és veritat, ho he dit jo, també aquí, i podria donar la impressió de que els horitzons són molt dolents i que estem en un moment terrible. Mirem quin vers més fantàstic va escriure José Ángel Valente en un moment determinat. Diu així, diu, lo poema es dia sobre el tiempo presente. Diu, escribo desde un naufragio, la sensació que ara tenim. Escribo sobre el tiempo presente, escribo sobre la latitud del dolor, sobre lo que hemos destruido ante todo en nosotros. Escribo desde la noche, desde la infinita progresión de la sombra, desde el clamor del hambre y del trasmundo, desde la mano que se cierra opaca, desde el genocidio, desde los niños infinitamente muertos, desde el árbol herido en sus raíces. Pero escribo también desde la vida, desde su grito poderoso, desde la paz del hombre. Escribo, hermanos, desde la vida. Yo creo que tot això és el que hem de tindre present. I a Catalunya tenim, per acabar encara, tenia aquí senyalat i ara me'n recordava, un poema que es diu L'àmbit de tots els àmbits de Miquel Martí i Mor. És fantàstic. Diu, i que se senti la veu de tots, solemnament i clar, la veu de tots, que tot està per fer i tot és possible, que tot és possible i que tot està per fer, que ningú digui, no, és que no hi ha res a fer, com? Això, que diu una tia meva de Tortosa, fill meu, això no té remei. Pues sí que té remei. Això de que no té remei, era ara té remei tot. Diu que tot està per fer i tot és possible. Qui si no tots? I cadascú pertorna, podent crear l'espai de vent on tota veu resoni. Això és el que hem de fer. Això es pot fer a través d'aquestes pràctiques, perquè no només és teoria, és pràctica, segons m'han explicat, a través d'aquests fòrums del talent, d'aquesta educació, que no només aporta coneixement, sinó aplicació a temps d'aquest coneixement. Jo desitjo que en aquest Consell Comarcal del Montsià, units en els mestres, units en els professors, units en els docents, que som els que tenen la seva mà, les de Benidorm, que d'aquí pocs anys pugui sentir valia la pena la evolució era possible. Moltes gràcies. Sí. Bueno, primer tot, moltíssimes gràcies, professor. Volia dir, aclarir una cosa. Gràcies pel reconeixement que m'has fet, ni la meva mà. Però el Fòrum del Talent com a objectiu, jo me'n faig. El fa moltíssima gent, és un equip magnífic de persones i és una quantitat de ciutadans i ciutadans esperen que fa que tot això sigui possible. Cadascú tenim el nostre bocí d'espai. Dit això, m'agradaria, algú té alguna pregunta? Disposem de molt poquet temps, però algú podria fer algun comentari, alguna pregunta?
Algun afegit? Ara. Ho deixem aquí, sembla bé. A mi m'agradaria, ja que avui va de poesia el tema, acabar amb un poema que, amb el que vaig concloure una feina que m'han encomanat fa molts anys per mediar entre jueus i palestins de la ciutat de Belén. Al començament va ser molt complicat, però bueno, l'últim dia vam aconseguir fer una cosa magnífica entre tots, que va ser una celebració religiosa on hi havia musulmans, on hi havia jueus i on hi havia cristians. I de totes les religions, em vam acordar que hi havia coses a les quals algú ens podia trobar. Va ser preciós. I recordo com vam acabar. Suposo que tu la veus coneix, perquè és com vam acabar aquella festiva al castell de Figueres fa molts anys. No sé si te'n recordes, no, l'antiu i vell. I us sembla bé que la compartim? Perquè tu, ell actuava al matí, i això es va fer a la tarda. Tu al sopar no vas, no et vas quedar. Tu al sopar no hi vas. I diu que és un tio que se va anar una mica la xaveta cap al segle XII-XIII i va dir una cosa així. Diu, feu-nos un instrument de la pau. Diu, on hi hagi odi, que hi posem l'amor. On hi hagi ofensa, que jo hi posi el perdó. Que no hi hagi discòrdia, jo porti la unió. On hi hagi dubte, que jo hi porti l'esperança. On hi hagi error, que hi portem la veritat. On hi hagi desesperació, que hi portem esperança. On hi hagi tenebra, que hi portem la llum. I continuava. Fem que no cerqui tant. En ser consolat com en consolar. En ser comprès com en comprendre. I en ser estimat com estimar. Crec que la maduresa d'un territori com el vostre, que ja considero una mica meu també, passa per la revolució dels valors. I si hem de parlar de valors, hem de pensar en què és més important que una altra cosa. Per això són valors. Jo a vegades pensant de quin deu ser el valor suprem que pot portar-nos cap a una maduresa com a societat, com a comunitat, com a persones. No és un acutum, que és la capacitat que tots nosaltres tinguem d'estimar. Tot el que més és filosofia. Per tant, no sé si l'objectiu raonable per acabar de continuar amb aquesta revolució dels valors sigui que siguem capaços de tenir la consciència suficient com per donar-nos la dignitat, perdó, reconèixer-nos la dignitat com a persones i estimar-nos per damunt de tot. Potser sí, d'aquí 5-10 anys, algú mirarà cap enrere i dirà, ostres, aquella gent del món sectiu, tota aquella gent que s'aplegava al voltant de la paraula, ostres, potser sí que ho val la pena. Molt bé, o que no vol fer preguntes, potser... Jo vull fer una precisió sobre el que acaba de dir. Això que es digita és San Francisco de Assís. Jo ho conec com a francès, però segur que no sap. Doncs, i pot ser el mateix, no? Ho dic perquè no fas arribar al cardenal Rocco. Bueno, li farem arribar. També ens l'hem d'estimar. Moltíssimes gràcies. Continuem amb la forma de l'Ena. Només que gràcies a tots i a tots. Gràcies. Thank you.
Thank you.